Bé, bona tarda i benvinguts al cicle Jesús Moncada. Avui iniciem aquest cicle que hem organitzat conjuntament la Biblioteca del Centre de Lectura i el Servei Municipal de Biblioteques. El primer acte programat, que entra dintre de les xerrades i dels actes que fem dins de l'antena del coneixement, és la lectura de textos de l'autor d'obres tan importants com Camí de Sirga o El cafè de la Granota, que tot en seguit ens oferirà el col·lectiu En veu alta, dirigit per Dolors Joan Pere, amb les veus de la Montse Oquer, la Dolors Esquerda, el Jordi Francesc i la Francina Baldrís, i amb una breu presentació que ens farà la presidenta de la secció de Llengua i Literatura del Centre, la Montse Oquer. Aquest cicle compta també amb una xerrada titulada Jesús Moncada, l'art de narrar, a càrrec de la Núria Montner, que tindrà lloc a la Biblioteca Central Xavier Amorós dimecres que ve a 6:45 de la tarda. Des d'aquí us convidem també a assistir-hi. I finalment, el cicle es clou amb una excursió maquinensa el dissabte, on visitarem l'Espai Moncada, farem la ruta literària i visitarem també el Museu d'Història i el Museu de la Mina. Esperem que el pugueu seguir i donem gràcies al col·lectiu En veu alta per la seva ajuda i col·laboració i a tots vosaltres per la vostra assistència. Bona tarda a tothom i gràcies per acompanyar-nos. Ara ens assolaparem una mica, esclar, presentació en presentació. Com ja sabeu, aquesta sessió d'En veu alta la dediquem doncs, a Jesús Moncada dins aquesta setmana d'actes dedicats a l'autor que hem organitzat conjuntament les biblioteques municipals de Reus i la nostra, la del Centre de Lectura. Els qui sou seguidors habituals de les nostres lectures, potser recordeu alguna altra sessió dedicada al mateix autor, ara fa uns anys, no gaires, però com que la seva obra és prou interessant i ens agrada força, ens hem volgut apuntar a la festa i hem treballat nous textos per oferir-vos aquest vespre. Avui m'ha tocat a mi fer-ne la presentació, però com sigui que aquest mateix dimecres, com deia la Montse, la professora Núria Montner ja ens parlarà de Jesús Moncada i amb més coneixement de causa, això segur, a la seva xerrada a la Biblioteca Xavier Amorós, servidora, només us en faré 5 cèntims per situar-lo una mica abans de la lectura i de seguida anirem per feina llegint en veu alta, que és el que sabem fer més o menys bé. Per fer un apunt biogràfic, recordarem que Jesús Moncada va néixer a Mequinensa, al Baix Cinca, el primer dia de desembre del 1941 i va morir prematurament el 13 de juny del 2006 als 64 anys d'edat. Format professionalment com a mestre, va començar a escriure de ben jove, combinant l'escriptura amb la pintura i el dibuix. De fet, segons ell mateix explicava, pensava en ser pintor abans que en ser escriptor. Instal·lat a Barcelona, es guanyà la vida treballant a l'editorial Montaner i Simón, on va coincidir amb el Pere Calders, que segons ell mateix va reconèixer, el va influenciar molt en l'estil a l'hora d'escriure els contes o els relats del seu primer recull Històries de la mà esquerra, que li va valer un premi literari l'any 1971, es va publicar el 1973 i que de fet el va donar a conèixer amb una gran acceptació per part del públic lector. Després vindrien els llibres de contes, El cafè de la Granota, l'any 1985, i les seves tres novel·les, La celebrada Camí de Sirga, el 88, La galeria de les estàtues, el 92, i Estremí de memòria, el 1997, i un altre llibre de relats, Calaveres atònites, el 1999, considerada també com una novel·la. De l'estil de l'autor i altres aspectes ja en parlaran els entesos en els actes previstos per aquests dies. Només fa referència a la temàtica que, com sabeu, els qui l'heu llegit, té molt a veure amb el seu entorn immediat, com passa sovint d'altra banda. I se centra molt en el seu paisatge vital, el de Mequinensa, tan peculiar per la seva pròpia història, la de la vella ciutat colgada per l'aigua del pantà de Riba-roja, que fa reviure sobretot a la novel·la Camí de Sirga. En el riu Ebre, que és quasi sempre un personatge més, juntament amb tots els seus convilatants, els seus oficis, la seva parla, la seva identitat, en definitiva, sempre amb un llenguatge riquíssim i amb un gran sentit de l'humor i una ironia exquisida que amara tota la seva obra. Tot això i més us ho explicaran aquests dies o ho podeu llegir i investigar en diferents fonts a l'abast de tothom. Us explico què llegirem avui. Hem triat tres contes o relats de cadascun dels seus tres reculls o llibres de narrativa breu. Començarem per un relat del llibre El cafè de la Granota, que es titula Senyora Mort, carta de Miquel Garrigues. El format carta o l'estil epistolar és bastant habitual en Moncada. Li va bé per fer desfilar personatges i històries d'allò més curioses i fins i tot surrealistes. Seguirem amb Assentament comptable del llibre Calaveres atònites,
on el jutge Crònides li fa el relat d'un cas com un cabàs que li ha vingut a plantejar una veïna al seu jove secretari, aquell jove advocat vingut de Barcelona i que veu passar un darrere l'altre els casos més absurds i divertits que es podia imaginar. Ja ho veureu. I per acabar hem escollit una de les històries de la mà esquerra, la titulada L'estremidora confessió de Joe Galàxia, que no sabria com descriure, però que l'hem deixat pel final, tot i ser del primer llibre, per acabar amb molt bon humor. Veureu que la lectura no és gens plana ni senzilla, que fa toms i retoms, un munt d'incisos i matisos, que és de fet el que fa que sigui una lectura rica, viva, interessant, i que un cop la coneixes endevines a la primera que estàs llegint o escoltant Montcada. Esperem que us agradi la tria i la lectura. Gràcies per l'atenció. Perdoneu, farem com sempre la lectura dels textos tot seguit, sense pauses, i comencem, com us deia, pel Cafè de la Granota i el relat titulat Senyora Mort, carta de Miquel Garrigues. Senyora Mort, vostè sap millor que el més eixerit dels savis que la gent d'aquest món, vull dir, entenguem-nos, el del cantó dels vius, no tenim manera d'esbrinar el destí ni d'assabentar-nos amb anticipació de l'hora del nostre traspàs. Barrina, cavila, dona i voltes, tantes com vulguis. Acabes marejadet i no en treus mai l'entrellat. Així doncs, enquimerat per aquesta incertesa, dicto la present al meu amic Miquel Dalmau, la Clenxa, un dels barbers de la vila, xicot molt repolit i d'allò més sabut en coses de lletra, al revés de mi, que sempre vaig ser un sapastre fet i dret per als estudis. La dicto avui, sense esperar demà, no sigui cas que per desídia o galvana se me'n vagi tot en orris i em quedi de soldat de peu. De més verdes n'he vist madurar. Encara no fa un any. A l'abril serà l'aniversari. En aquesta mateixa taula del Cafè de la Granota, on ara ens trobem la Clenxa i jo, l'oncle Campells, un homenàs de ferro colat que pareixia que no s'havia de morir mai de la vida, va cascar-la de sobte mentre jugava a la botifarra. I no es pensi que és l'únic. De casos semblants, l'incontaria a cabassos. Es quedaria esglaiadeta. Abans de continuar, li he de dir que jo, senyora, sóc el Miquel Garrigues, dels Garrigues del carrer Nou. Faig l'aclariment perquè a la vila, entre els del carrer Major, nosaltres, i els de la plaça de la Carpa, hi ha una tracalada de Garrigues. I si no t'hi fixes bé, de caminet prens uns Garrigues pels altres. Perquè passa que els Garrigues del carrer Major tenen, el mateix que els Garrigues del carrer Nou, els ulls desaparellats de color. Un blau cel i l'altre més negre que l'estalzí. La diferència només rau que els Garrigues del carrer Major tenen negre a l'esquerra i nosaltres al dret. Per això la gent ens anomena els uns els Garrigues del dia i la nit i els altres els Garrigues de la nit i el dia. Quan els Garrigues de la plaça de la Carpa, si deixem de banda que tenen el pèl de panolla i neixen amb sis dits a cada peu, coses que també ens passa a tots els altres Garrigues, no presenten res de particular pel fet que fa el color de les ninetes. Si els anomenem cruïlles, és perquè miren amb un ull a Xerta i amb un altre a Tivenys. Encara que el meu nom no li vingui ara mateix a l'esma, segur que em coneix de vista. Faci una mica de memòria. Recorda la vegada que vostè, qui si no, va espantar la mula de l'oncle Sapera al pas de la barca de la vila i va fer que la bèstia clavés una guitza esgarrifosa a Tomàs de Beriu, una putada que li encertà el pols i l'engegà a l'altre barri sense un ai? No va reparar aleshores en un aligot que servava l'Arjau i que jugant-se la pell es va llançar al coll de l'animal esparverat i el va dominar a fi d'impedir una desgràcia més sonada, ja que amb l'embarcació farcida de minaires, pagesos i cavalleries allò hauria pogut ser una malesa? Ja hi cau, oi? Doncs bé, aquell baldragues amb un mocador nuat al cap i una pipa més negra que un tió a la boca era un servidor. Si tenim en compte com és d'espavilada vostè, senyora, només cal veure que no se li esmuny ni el més pintat, i no ho dic per ensabonar-la, que prou que es deu saber les seves gràcies,
haurà pensat de seguideta que, si jo servava la barca, era el barquer. Si ha fet aquesta reflexió, ho ha encertat de mig a mig. Des que el món és món, esdeveniment que, segons Gustau el cafeter, que té ben apamada la cosa de l'antigó, tingué lloc molt abans de la Guerra del Francès, el barquer de la vila ha estat un Garrigues del carrer Nou. Jo hi vaig conèixer el meu iaio i el pare. Ells, com els altres de la família, que no vaig aconseguir, foren bons barquers, preats per tots els vilatans, si deixem de banda els Garrigues del carrer Major i els de la plaça de la Carpa, que vagi a escatir per 15 sous, sempre ens fan la contra. Jo també vaig néixer traçut per a l'ofici i vaig succeir el pare quan vostè se l'endugué amb aquelles febres traïdores i estranyes que feren anar de bòlit al senyor metge més de 3 setmanes. Com mitjalava, senyora, fent de barquer. Vostè sap què era passar la primera barcada, encara fosca nit, amb l'embarcació plena de minaires que duien els carburs encesos. No ha estat mai al mig de l'Ebre, a punteta de dia, quan el sol comença a llepar-lo? Va travessar alguna vegada el riu a l'hivern, entre la boira esgaiada per les ales de les gavines, mentre jo feia sonar el cargol de mar per avisar els patrons dels llaüts de carbó que paressin compte amb el pas de la barca. Valdrà més que ho deixi córrer. La vida, però, senyora, fa més voltes que una baldufa. Un dia, els del govern, se'ls ficà a la ceba vestir un pont a l'Ebre en dret de la vila. De camí va arribar un munt de personal amb un fotimer de màquines i encetaren les obres. Vostè l'ha de recordar, aquell desori. Allí es va afanyar. Què en va fer dels 3 encofradors que estimbà d'una pilastra un dia de riada i dels quals no tingueren mai més cap notícia? Com provocar l'explosió abans d'hora del cartutx de dinamita que va desfer un barrinaire? Trigaren quasi 3 anys en llestir les obres. Es pot imaginar el que vaig arribar a patir durant tot aquell temps, mentre veia a 4 passes del pas de barca com pujava el pont, maleït sigui, que havia de posar fi al meu ofici. Si hagués estat un Garrigues del carrer Major o de la plaça de la Carpa, que es perden per figues, bocamolles i plorasses, hauria esvalotat per aquest món i l'altre. Però vaig callar. I tampoc no vaig tartir, quan no em quedà altre déu que demanar feina de minaire l'endemà de la inauguració del pont. Què n'havia de fer la gent si jo tenia l'ànima maradeta de melangia i no somiava altre que el meu ofici de barquer? Hi ha coses que es porten a la sang, un neix i mor amb elles. Què diria vostè, per posar una comparança, si s'acabés això de morir-nos i s'hagués de buscar una altra feina per viure? De vegades, a la mina, mentre carregàvem llaüts de carbó, el cervell se m'omplia de barruques. Pensava que els ponts es corcaven i es desfeien. Aleshores calia restablir els passos de barca i jo tornava al meu ofici. Allò tanmateix eren quimeres d'enyorament, somnis de boira que s'esvergien quan el capatàs em fotia un mal crit en veure'm embadalit amb la pala a les mans. Vaig engolir pols de carbó fins que em jubilaren. 20 anys de mina, que no em van esbandir la melanconia i més aviat me les passeïren. I vet aquí que ahir al vespre la dona, que té una mica de dolor al genoll dret, m'envia a l'apotecari a comprar una medicina. El senyor Honorat, l'apotecari, tan aviat com em guipa, em diu que em vol mostrar una cosa i saber-ne la meva opinió de barquer. Aleshores em fa passar a la rebotiga, on hi ha el laboratori ple de pots de vidre i aparells estranys com un catau de bruixa, i m'ensenya un quadre que havia acabat de pintar el dia abans. Jo ja sabia que el senyor Honorat és molt traçut amb els pinzells. Una vegada vaig veure un retrat que pintà del Teodor de Peris, un dels navegants més fins que s'han vist a l'Ebre, i em va semblar cosa de molt mèrit. El va treure pestat, fins i tot amb la mitja rialla que fa el Teodor, que pareix que se'n foti del mort i del qui el vetlla. Ara, ahir em vaig quedar bocabadat. Al mig del quadre
havia pintat una barca igual que la meva, de dos llaüts, tan ben feta que semblava que la podies agafar. El senyor honorat em preguntà si trobava que l'embarcació era com cal. Li vaig dir que sí, que no li faltava ni un detall, però que no entenia què representaven totes aquelles figures d'homes i dones nues de pèl a pèl, ni sabia qui era el vell de les barbes blanques que servava. Aleshores m'ho explicà, i mentre ho feia em començà a agafar un neguit de no dir. No sé si l'home va ensumar les meves cabòries, perquè va insistir molt que allò només era una història de la gent d'abans, que segurament es tractava d'una invenció sense cap ni peus i que, de tota manera, no em fes cabal, perquè, més enllà de la descarnada, aquesta és vostè, senyora, tot és foscor i misteri. Però jo, després de donar-hi voltes tota la nit, em pregunto, i si tot allò que m'explicà el senyor apotecari fos veritat? Si fos cert que les ànimes dels pobrets difunts, per arribar al lloc on viuen els morts, han de travessar un riu amplíssim, com ara tres vegades l'Ebre, per un pas de barca? Què perdries, Miquel, fent una carteta a la senyora Mort, que deu ser l'encarregada d'aquest assumpte, demanant-li plaça de barquer per a quan arribi l'hora de tocar el dos d'aquesta vida? Per aquesta raó, senyora, li faig aquestes ratlles, a fi que em tingui present quan arribi el cas. No és que jo vulgui prendre la plaça del senyor Caron, però el vaig veure tan cascadot i vell, el quadre de l'apotecari, que m'apareix que no li aniria malament que algú el rellevés del servei de tant en tant, encara que només fos els dies festius. Així, ell descansaria i jo podria recuperar a l'altre món l'ofici que vaig perdre en aquest. Només li demano, senyora, que em posi a prova. No quedarà decebuda. Ara ficaré la carta dins un sobre i deixaré dit a la família que, en arribar-me l'hora, me'l cusin amb quatre puntades a la solapa del vestit de casar, amb el qual tinc manat que m'amortallin. Així vostè el guiparà el primer cop d'ull quan vingui a trobar-me. Ocasió que, malgrat tot, espero que trigui molts anys. I que consti, senyora, que no ho dic per ofendre-la. Seu, Miquel Garrigues, dels Garrigues del carrer Nou. Assentament comptable. Dispensi'm per haver-li demanat que em deixés sol amb la xicota, senyor secretari. Suposo que no m'haurà atribuït vostè intencions d'aquelles que els carrinclons titllen d'inconfessables. Un crònides més jove no hauria estat gaire de fiar. Ara, però, a la seixantena, i en un escenari tan poc estimulant com aquest despatx polsós i rònec, s'imagina una escena de seducció enmig d'anuaris jurídics, registres de defuncions i arxivadors rosegats pels ratolins? La processó anava per una altra banda. Pel que m'ha dit l'Agutzil, aquí fora hi ha l'Elisenda Torres, Tortosa, que vol veure'l de seguida. I pel gest d'ell en entrar, assenyalant-lo a vostè, que estava d'esquena regirant paperassa, i no se n'ha adonat, he deduït que es tractava d'un assumpte de compromís i li feia vergonya exposar-lo a vent i roba estesa. Se sentia empegaïda, atabalada i perduda. Es veia d'una hora lluny. No li faltaven motius. El problema se li ha plantejat fa poca estona, exactament a l'hora de dinar, com a conseqüència d'un encadenament fortuit de circumstàncies, d'altra banda, gens extraordinàries. La primera, que avui és divendres. M'afiguro que no se'm traurà de la butxaca alguna tracamanya cronològica de picaplets acabat d'escudellar la facultat de dret i em concedirà en ferm que això no té res de portentós, si considerem que ahir era dijous, i que demà, sempre que aquesta nit no hi hagi un trasbals còsmic i el món se'n vagi al carall, serà dissabte. No em mostraria tan categòric, cregui'm, a l'hora de treure importància al dia de la setmana, si avui fos diumenge. Els diumenges hi ha lliga de futbol i d'un esdeveniment sagrat tan sublim, sobretot si l'equip de la vila juga a casa, poden derivar-ne conseqüències imprevisibles, no solament locals,
sinó també a escala planetària. Com li deia, però, és divendres. I s'escau que els divendres l'Elisenda, segons acaba d'explicar-me, passa bugada al Segre. Tenim dos rius i podem triar. El fet que ella hagi escollit el Segre resulta irrellevant pel cas. Som a l'estiu i els mesos de calor l'aigua de l'Ebre es torna molla i no fa sabonera. La tercera circumstància és que quan és divendres i l'Elisenda renta la roba, la sogra té per costum donar-li un cop de mà en les feines de casa. No se m'embali, descarti conclusions precipitades. Si creu que ens trobem davant d'un sarau tòpic entre nora i sogra, deixi-ho córrer, desenganyis. Aquestes dues mantenen una relació cordial, afectuosa i tot. Avui, doncs, la sogra s'ha presentat a punta de dia a cal fill. Feia estona que el xicot, l'Arseni, havia baixat als molls on l'esperava el llaüt, Curull de Lignit, per emprendre viatge a l'estació de ferrocarril de Faió. Navega per la Viure Celleres, i només hi navega, a desgrat de la brama, entossudida en ficar-lo al llit de l'ama. Mentre l'Elisenda se n'anava a fer la bugada, la sogra ha començat a feinejar. Més tard, ha despertat els dos nets, els ha rentat i vestit, els ha donat l'esmorzar i els ha enviat a l'escola. Quan s'ha fet l'hora, s'ha posat a preparar el dinar. Així, quan l'Elisenda tornés del riu i els petits d'estudi, trobarien la taula parada i el menjar a punt. Ara apareix el quart element del trencaclosques, l'arròs. Tanmateix, estic en condicions d'assegurar-li que l'exquisida gramínia que els llaüts ens pugen del delta i amb la qual la tia Penèlope, com vostè ha pogut comprovar manta vegada, aconsegueix meravelles gastronòmiques, té un paper merament instrumental en la història. Cigrons, llentilles, mongetes seques o pèsols, posem per cas, haurien pogut substituir-lo perfectament. L'Elisenda ha descobert el nyap a l'hora de dinar. El comentari de la sogra mentre deixava la cassola sobre la taula del menjador: em sembla que l'arròs se m'ha cuit massa. L'ha deixat clavada a la cadira. Arròs? Arròs? Diu que li ha preguntat. Que n'has anat a comprar? Comprar-ne? Per què havia de fer-ho si m'has deixat un pot de vidre ple a sobre de la taula de la cuina? Li ha respost la sogra. Tens ben bé el cap a 15:15. I ara? Què dimonis et passa? Puc saber per què rius com una bleda? Què té de graciós que hagi fet arròs i se m'hagi covat? Aquí he de fer un incís, senyor secretari. Una petita disquisició de caire genètic, com diria el doctor Beltran, sobre els Anguí, la família de l'home de l'Elisenda. Li fa res que deixem un moment la xicota rient per les butxaques com si estigués faltada davant la mirada suspicaç de la sogra i tirem llinatge amunt fins al besavi? Ho dic perquè en aquest, i gràcies a l'ocupació de Mequinensa per les tropes de Napoleó, va manifestar-se d'una manera enlluernadora la característica més notable de la família. Una traça diabòlica per a la comptabilitat. Efectivament, l'Enric, de la pronúncia francesa del nom del qual Anguí, imitat en conya pels vilatans, prové el nom de casa, va guanyar-se amb una prodigiosa memòria per als números l'admiració dels gavatxos. Va deixar-los garratibats. Com que, a més, xampurrejava el francès, en lloc de deportar-lo a França, van assignar-lo al servei d'avituallament de la guarnició. Segons les cròniques, era un llibre major de carn i ossos. Ho controlava tot de memòria, no se li escapava res. Fusells, bales, canons, soldats, cavalls, ordi, patates, blat, el que fos. I mai no cometia errors, ni un ni mig. Els ocupants van confiar en ell fins que algú va alçar la llebre. No lladrunyava. Una investigació discreta va confirmar la insòlita conducta del mequinensà. Com era possible que l'Anguí no fes córrer l'ungla? Era normal que no afaités ni un pa de munició malgrat l'abundància de fato?
tanta rectitud, tiri pel cap que vulgui, resultava sospitosa. Més i tot, constituïa una traïció a l'esperit de cos de la Intendència Militar Universal. El xicot per força amagava l'ou. I si es tractava d'un espia que dissimulava el seu maneig clandestí sota un vernís de rectitud diàfana? L'Anguí no era un babau, va flairar de seguida que el vigilaven. Allò anava mal borràs. Si no volia caure en desgràcia i veure's deportat a França, on es morfonien molts joves vilatans d'ençà de la caiguda de la vila en mans de les tropes de Suchet, o, una cosa pitjor, acabar davant d'un escamot d'execució, havia d'espavilar-se. Ben a repel, cal dir-ho, va decidir-se a robar el mínim indispensable per salvar la situació i establir la seva innocència. S'isava, per entendre'ns, una mica més que el seu ajudant i una mica menys que el superior immediat. Una roba de blat per aquí, un bocoi de vi per allà, aquest oli se l'ha begut una xuta. Apuntarem 20 egües en lloc de 21. Com era previsible, va recobrar la confiança del cos d'intendència. Tot i que a dreta llei i des d'una perspectiva patriòtica, les lladreries podien ser considerades accions de guerra subversiva, atès que contribuïen a l'afebliment de l'enemic, l'Anguí, per acabar d'estamordir una consciència excessivament escrupolosa, destinava part del producte de la cisa a pal·liar la desesperada situació de les famílies amb membres presoners a l'altra banda dels Pirineus. De retruc, això li va permetre sobreviure després de la guerra a l'hora d'aclarir fidelitats o purgar traïdories. Incorporat al servei d'intendència de l'exèrcit espanyol arran de la recuperació de Mequinensa, va comprovar amb estupor que l'honradesa li creava problemes idèntics als que havia patit amb l'invasor. Perplex i tot, va haver de resignar-se a rampinyar de nou fins que van llicenciar-lo. De retorn a la vila, va casar-se i va tenir la satisfacció de veure com un dels fills heretava la seva insòlita capacitat per als números i que la gràcia es perpetuava en un dels nets, l'Alfons, el pare de l'Arseni, l'últim prodigi comptable dels Anguí. Parlo de prodigi, senyor secretari, i no exagero ni gens ni mica. Ni podria explicar de l'alçada d'un campanar. Érem de la mateixa lleva, i dono fe, per escrit, si vol, que l'Alfons Anguí veia el món a través de l'aritmètica. No deia mai, per exemple, diumenge al camp de futbol hi havia una gernació, sinó diumenge al camp de futbol hi havia 548 homes i 27 dones. I afegia, com aquell que no diu res, 36 de forasters. En dies especialment fins, arribava a escatir la quantitat de rossos, la dels que duien corbata o ulleres, o a posar en evidència els galtes que s'esmunyien sense pagar l'entrada. Per ell no hi havia collites d'olives bones, regulars o dolentes, sinó campanyes de tants dobles d'arbequina, tants de sevillana, tants de farga. Sobre la producció de lignit, el seu fort, ja que treballava de comptable a la mina Sallarès, era una enciclopèdia vivent d'una precisió esglaiadora. L'any 38, durant la guerra, a l'hora d'evacuar la vila perquè ja teníem els feixistes a la porta, ell no va poder fugir. Patia de tuberculosi i es trobava a les últimes. Quan el front va estabilitzar-se, l'artilleria republicana va començar a batre la població, aleshores ocupada pels nacionals. L'Alfons, agonitzant, comptava d'esma les explosions dels obusos. Segons els testimonis familiars, va afinar el 43. Si bé li deia fa un moment, senyor secretari, que ell va ser l'últim prodigi de la família, pel que acabo de saber, el noi gran, l'Arseni, n'ha heretat alguna cosa, tot i que una vocació, diguem-ne, fluvial, per part de la mare, que pertany a una nissaga de bons patrons, l'hagi abocat a la navegació i no pas als llibres de comptabilitat. D'aquí ve l'escena entre l'Elisenda i la sogra a l'hora de dinar, que no hauríem entès sense l'incís genealògic. Ara, senyor secretari, ja disposa de les dades per comprendre la reacció de la xicota. Imagini's
però no passi de ratlla, perquè l'Elisenda és una dona esplèndida i no vull que vostè se'm trasbalsi i m'inscrigui el casament d'aquest matí al registre de defuncions o faci algun desastre semblant. Imagini's, dic, que cada cop que l'Elisenda i l'home fan l'amor, ell fica un gra d'arròs en un pot de vidre. I que això dura d'ençà de la boda. L'Arseni no se'n descuida mai i el fa feliç escampar el contingut del pot a la taula del menjador, fer el recompte de grans, substituir-ne els corcats i cantar-li el total a la dona. Oi que a hores d'ara vostè ja comença a entendre la reacció de l'Elisenda en veure què tenien per dinar? Després de fer-se un tip de riure, ha hagut de tranquil·litzar la sogra. Amb tanta hilaritat, la pobra ja tenia la mosca al nas. Li ha dit que acabava de recordar una xafarderia que corria aquell matí per la vora del riu entre les bugaderes. Les rialles no tenien res a veure amb l'arròs. Lluny de ser una argamassa, estava deliciós. Comprenc que l'Elisenda s'hagi comportat amb diplomàcia, per bé que, a títol personal, considero la sogra culpable sense pal·liatius d'una barrabassada. Un arròs covat no és un assumpte banal, senyor secretari. Hauria de ser un delicte tipificat al codi com altres malifetes culinàries i castigat amb penes severes. Deixant ara de banda locubracions gastronòmico-jurídiques, li diré que la història que l'Elisenda s'ha inventat sobre la marxa, i que ara no ve el cas, ha fet esclafir de riure també la sogra. Mentre dinaven en pau i harmonia, la xicota reconstruïa mentalment l'escena de nit. L'Arseni havia tornat encès del cafè i se n'havien anat al llit de seguida. Enllestida la feina, sobre la qual no disposo d'informació detallada, l'Arseni havia afegit el gra d'arròs preceptiu al pot de vidre, però s'havia descuidat el recipient a la taula del menjador. Li passa sovint. L'endemà ella el fica al fons de l'armari raconer. Avui, tot i que l'ha vist i ha pensat que el desaria, enfeinada amb els preparatius de la bugada, li ha caigut de la memòria. La sogra l'ha trobat i ja sabem la resta. Quin àpat, senyor secretari! A cada cullerada d'arròs, l'Elisenda, en imaginar-se el que s'estava empassant, havia de fer esforços per no tornar a esclafir de riure. En fi, controlem la imaginació. Veig que vostè comença a trasbalsar-se desgrat dels meus advertiments. Valdrà més que ens decantem per la banda seriosa de l'assumpte. Si bé reia per dintre, l'Elisenda també estava preocupada pel marit. L'Arseni es disgustaria en assabentar-se que la comptabilitat amorosa se n'havia anat a Campistraus. Són matrimoni, però pareix que s'estimen, senyor secretari. Recordant, com recordava l'Elisenda, que fa 15 dies l'home havia repassat el contingut del pot i li havia dit cofoi que passaven 6 grans dels 3.000, una collita prou galdosa si tenim en compte el temps que fa que van casar-se, algú amb nocions elementals d'aritmètica no hauria tingut cap problema per resoldre la situació. Per compensar la pèrdua només li hauria calgut comptar els grans que quedaven al pot i afegir-hi la diferència més els corresponents a les vegades que havien fet l'amor des de l'últim control. Ara bé, com molts súbdits d'aquest gloriós imperi espill, segons la propaganda oficial, de la resta del món, l'Elisenda no sap de lletra. La guerra va enxampar-la quan començava en estudi. El pare es va morir, ella va haver de deixar de banda l'escola i va tocar-li pencar des de molt jove. No sap ni les quatre regles. Com que les hores passen de pressa i no vol que l'Arseni, que tornarà d'un moment a l'altre, tingui la pensada de repassar el contingut del pot i s'adoni del desastre, i com que tampoc no s'ha atrevit a demanar el favor a veïnes i amigues per por de la xafarderia, imagini's el rebombori, l'única solució que li ha passat pel cap ha estat recórrer a un amic de confiança del seu pare, que en pau descansi. És a dir, a mi. Se li ha fet una mica costa amunt, és clar, sobretot quan ha hagut de recordar les vegades que havien fet la cosa després de l'últim recompte. A més, no acabava d'aclarir-se
perquè l'Arseni està boig pel futbol i no li ve d'una rebolcada els diumenges que el nostre equip guanya el partit de la Lliga. Com que ni ella ni jo recordàvem els darrers resultats, hem decidit arriscar-nos i fer-ne un cap mas. 3.018. Per si de cas, val més que en sobri que no que en falti. A propòsit, senyor secretari, ja sé que de casos com aquest no li en van parlar mai a la universitat. No deuen ni figurar el programa d'estudis, però què li sembla si en lloc d'encantar-se, perdut en unes cabòries fàcils d'endevinar, agafa una almosta d'arròs i em dona un cop de mà abans que l'Elisenda no torni a recollir el pot? Ja no tinc la vista tan fina com abans i vaig més lent que no em pensava. L'estremidora confessió de Joe Galàxia. Història de fulletó. Estimada senyora, segurament la sorprendrà moltíssim rebre aquesta carta després de tants anys que fa que em mantinc en el més estricte i prudent, tot cal dir-ho, dels anonimats. Tanmateix, les coses no podien anar de diferent manera si volia complir la prometença que vaig fer de vetllar per vostè i la seva família sense exposar, però, la meva pell. Cal que li digui que sóc la persona misteriosa que li ha enviat diners regularment des del 1965? Suposo que en començar a llegir ho ha endevinat. I també suposo que sent la curiositat ben lògica, certament, de conèixer les raons que m'impulsen a escriure-li ara i confessar-li tota la veritat. Aquestes raons són dues. La primera, que la meva pell ja no té, almenys per a mi, que n'havia estat sempre un propietari zelós, cap mena d'importància. Quan vostè rebi la present, jo seré mort i enterrat, ja que vaig disposar que aquesta carta no se li enviés fins que un servidor no fos a l'altre barri. En acabar de llegir-la, comprendrà que tenia els meus motius per disposar-ho així. La segona raó, conseqüència de la primera, és que d'aquí a pocs dies anirà a veure-la per última vegada el senyor Celdoni Manzanet, el notari que tots aquests anys li ha anat lliurant cada 3 mesos amb regularitat de cronòmetre els diners que han permès a vostè tirar endavant els fills sense angúnies econòmiques. Els metges m'han diagnosticat una malaltia incurable i com que sóc una persona endreçada i escrupolosa, he volgut deixar les meves coses en ordre i de manera especial aquest assumpte que ha constituït, des que va començar, la preocupació principal de la meva vida. Es preguntarà, i motius no n'hi falten, què significa tot això? És natural que el cap li balli. He de reconèixer que si se'm presentés algú a casa cada 2 per 3 a lliurar-me una quantitat, no diré forta, però sí galdoseta de diners, sense saber qui me'ls envia ni per què, no em sabria estar de fer les meves cabòries ni de sospitar intencions amagades, qui sap si fins i tot tèrboles, de part del remitent desconegut. Per això vaig pensar que la millor solució seria encarregar-ho tot a un notari. Així l'afer tindria una aparença legal que evitaria o, si més no, ablaniria suspicàcies. Tanmateix, donada la naturalesa de la cosa, jo no volia un notari qualsevol, sinó un que encara ho semblés més que els altres. Amb diverses excuses vaig visitar-ne 12 fins que vaig trobar la persona adequada. Ningú millor que vostè pot confirmar la qualitat insuperable de la meva troballa. El senyor Celdoni Manzanet és la quinta essència de la gent de l'ofici. Té una fesomia i un posat tan peculiars, un equilibri tan subtil entre inquisidor ornat, sàdic meticulós, canonge lúbric i granota beatífica, que encara que sortís de casa disfressat de mosso d'esquadra, la gent l'aturaria pel carrer per demanar-li escriptures, contractes, auditories i testaments. Diu molt a favor de vostè que fins i tot aquest inflexible llepafils tingués dificultats a convèncer-la que acceptés els diners sense massa escrúpols. És clar que ell no sabia ni sap la veritat. I millor seria que continués a la Figuera, perquè un sant baró d'aquesta mena
imbuït de legalitat i armat amb codis, reglaments i pòlisses, pot resultar més mortífer que la pesta. D'altra banda, m'imagino que vostè no es va empassar mai del tot aquella història truculenta del fill de l'estafador que restitueix a poc amb el producte del seu treball a les víctimes del seu pare, en el cas de vostè, la filla vídua d'un dels estafats, els diners robats pel progenitor. La història, en canvi, feia babejar amb fruïció el senyor Saldoni i l'obligava a exclamar cada cop que el visitava per aquest assumpte. Vostè és un espill de pietat filial i un ciutadà exemplar. Favor que em fa, senyor Saldoni, contestava jo, mentre deixava anar un sospir profund i adoptava un posat de Magdalena compungida que em semblava d'allò més adient amb el paper del fill honrat i un pèl babau d'un estafador sense entranyes. Comprenc perfectament que vostè, senyora, acabés per accedir tancant els ulls davant certes incongruències. Si fa no fa, som de la mateixa fornada i segur que a l'escola li van fer llegir també la faula de la gallina dels ous d'or. A més, una vídua amb quatre fills per criar i amb recursos més aviat magres no es pot permetre de filar massa prim fora, és clar, dels escarafalls indispensables per guardar les formes. Això ho entendria tothom, amb excepció, per descomptat, del senyor Saldoni. Quina alegria vaig tenir en saber que acceptava. Perquè només jo, senyora, amb la col·laboració espontània d'un atzar estrambòtic i funest, vaig ser el responsable del seu pas imprevist, de l'estat de casada, diguem-ne, feliç, el de vídua, diguem-ne, inconsolable. Per desgràcia, a l'atzar no se li poden exigir responsabilitats i vaig haver de fer-me càrrec tot sol de les conseqüències d'aquell desastre del qual, com vostè veurà, tot m'hauria permès desentendre'm amb impunitat absoluta. Tot, excepte la meva consciència. Cal que li digui de camí que vostè i jo no ens hem vist mai de la vida, que no formo part ni dels seus parents, ni dels seus amics, ni tan sols dels seus conciutadans. I l'únic que sé de Berga, la vila on vostè resideix, és el que en diu la gran enciclopèdia catalana a l'article corresponent. Suposo que aquestes paraules es bandiran un seguit de cabòries lògiques que l'hauran amoïnat aquests anys, però de retruc en desvetllaran d'altres, sense, en definitiva, aclarir-ne cap. Només li demano una miqueta de paciència. En acabar de llegir aquests fulls, potser ja abans, atès que intueixo que és una dona intel·ligent, ho veurà tot més clar que l'aigua. Jo em dic Estanislau della Segre, però la gent em coneix més per Joe Galàxia, el meu nom professional. Sempre he estat artista de circ. Formava parella amb la meva dona, la Marieta Castells, i fèiem un número que se'n deia Joe Galàxia i la dona Ubus. Ara que em trobo a les portes de la mort, que és com la gent fina en diu, i vostè em perdonarà l'expressió d'estar a punt de cascar-la, això em fa somriure. Però la veritat és que en sortia un número rodó, molt arriscat, i espectacular. Teníem un èxit darrere l'altre i ofertes a cabassos. Ens permetíem el luxe d'escollir els circs on ens avellia actuar i cobràvem el que volíem. Mal m'està de dir-ho, però tot havia estat ideat i fet per mi, que sempre he tingut la mà trencada per a les coses mecàniques. No la cansaré amb detalls tècnics. Només li diré que, en essència, la cosa constava d'una mena de canó que funcionava amb aire comprimit. La Marieta feia d'obús. En disparar-se el canó, ella sortia com una bala. Passava a través d'una roda de foc penjada sobre la pista i anava a caure a uns 10 metres de distància a sobre d'una palanca a l'altra punta de la qual estava un servidor. L'impuls de la Marieta em feia sortir projectat a mi, que passava en sentit invers a la roda, flamejant, i feia cap a una cadireta fixada damunt el canó. Allò era un deliri. Quines ovacions, senyora! La gent no es cansava d'aplaudir i havíem de sortir a saludar un sac de vegades.
Comprendrà que ens jugàvem el físic cada funció i que el nostre treball exigia valor, sang freda i una precisió infal·lible. Sobretot, calia vigilar que la pressió fos la justa i canviar regularment els cuirs que evitaven les fugides d'aire. La Marieta era el que se'n diu un tros de dona i l'eina se'n ressentia. Suposo que vostè ha començat a lligar caps, però és més lluny de la veritat del que es pensa. No es precipiti. Ara arribem a la part més esfereïdora. Es veu que les coses bones no duren gaire i aquella no va ser una excepció. En poques paraules, un dia, al cap de 6 anys de felicitat rodona, sense més esquerdes que alguna avaria del compressor i un embús del canó atribuïble a un sopar massa copiós de la Marieta, vaig descobrir que ella m'enganyava. Sí, senyora, la Marieta, l'amor de la meva vida, la dona per la qual jo ho hauria sacrificat tot, em feia el salt. Va semblar-me que no ho passaria, que em tornaria boig. Ara, amb un peu a la tomba, m'ho miro d'una altra manera, però llavors va ser un cop terrible, esgarrifós, escruixidor, mortal, un tango, senyora. Vostè pensarà que aquella traïdora s'havia enamorat del domador de lleons o d'un dels trapecistes o de qualsevol altre tipus ben plantat. Si ho pensa, l'espifia de mig a mig. Vol que li digui amb qui m'enganyava? Doncs agafis. Amb 2 dels nans del circ, tal com ho llegeix. Amb 2 merdolins esquifits que no pujaven un pam de terra. Quina vergonya! Passaré per alt les circumstàncies que em permeteren esbrinar-ho i també altres detalls escabrosos. Només li diré que em vaig empassar aquella humiliació sense tertir, que vaig dissimular i vaig permetre que allò continués d'aquella manera sense que els culpables s'ensumessin que ho sabia tot. Però jo, senyora, ja havia pres una decisió irrevocable. Liquidar la Marieta. Sóc un monstre, un assassí, segurament, encara que tot és relatiu. Tanmateix, vol dir que un home coronat amb 4 banyes, 2 per cadascun dels nans, no pot esperar ni un sacre de comprensió, de pietat dels seus semblants, deixant de banda, esclar, el senyor Saldoni. De vegades dubtava, provava d'allunyar de mi aquella idea, però no podia. El cop m'havia transformat en una fera sanguinària i res del món no podia deturar-me. No em va costar gaire rumiar la manera de carregar-me la Marieta. Només caldria augmentar la pressió de l'aire comprimit d'una de les nostres exhibicions. La meva dona, impulsada per una força molt superior a l'habitual, s'estavellaria contra un dels pals del circ situat justament darrere meu. Tot tindria l'aparença d'un accident laboral, un desperfecte del compressor, una avaria del manòmetre, que jo mateix prepararia, explicarien el desastre. I així em vaig disposar a fer-ho. Aquella nit desgraciada no se me'n va del cap. Era un dijous. Al circ hi havia poca gent. Les grades de general eren gairebé buides. Jo ho tenia tot preparat. I en arribar el moment de la nostra actuació, després de la de l'home aranya, un xicot molt eixerit de Mollerussa, vaig sentir que sonava l'hora de la venjança. I ara, dames i cavallers, tinc l'honor de presentar el número més sensacional de la història del circ, anuncià el director. Amb vostès, Joe Galàxia i la dona Obús. L'orquestra va engegar una marxa una mica poca solta i la Marieta i jo vam eixir a la pista entre els aplaudiments del públic. Mentre saludàvem i ens trèiem unes capes vermelles que portàvem, els Mossos van col·locar el canó en el punt apropiat, fent coincidir les rodes amb uns senyals fets a la pista, de manera que quedava apuntat automàticament cap a la roda de foc. Mentre la Marieta pujava per una escala de corda a la boca del canó i s'hi embotia, jo em vaig situar a la palanca després de calar foc a la roda amb una teia. Van apagar els llums. Només les flames i un focus molt feble il·luminaven l'escena. Enmig d'un silenci espès,
El de la bateria va encetar una tamborinada. Jo veia el cap de la Marieta, la lluentor daurada dels seus cabells a la boca del canó, i em vaig entendrir. Ja era a punt d'aturar-ho tot i cridar: «Marieta, ho sé tot, però et perdono, baixa del canó, anem-nos-en i comencem una nova vida». Quan vaig entrellocar els dos nans a la vora de la pista, aleshores la còlera em va encegar. Vaig abaixar d'un cop la mà dreta, donant al mosso encarregat de fer-ho el senyal de disparar, i vaig remugar amb ràbia: «Adéu, bandarra!». Esclatà el petard que augmentava l'efecte de la cosa. El canó es disparà, la Marieta va sortir com una bala, travessà la roda de foc i es va perdre igual que un meteorit en la foscor que voltava la pista. Deu haver vist, senyora, la sèrie de factors nefastos que van coincidir aquella nit a provocar la catàstrofe. Jo penso que va ser una vedada dels Mossos que no van col·locar prou bé el canó la causa de la desgràcia. Si aquells dropos haguessin estat per la feina, la Marieta s'hauria esclafat el cap contra el pal, com jo havia previst. La sort, però, no va acompanyar-me. Tot va fallar. Per mil·límetres, però va fallar. I cap obstacle no va deturar el vol de la meva dona cap a les localitats de general d'aquella banda del circ. Vam sentir un cop tou, barrejat amb un xiscle breu com el d'un conill. Es veu que la gent es pensava que allò era part de l'espectacle i es va quedar a l'expectativa. Tanmateix, quan la domadora de puces es va desmaiar i tots començàrem a córrer en direcció al punt de col·lisió, es va armar la de Déu. Tothom temia, i jo desitjava, trobar la Marieta esquarterada en un bassal de sang. No va anar així. Jo mateix li havia ensenyat a caure sense fer-se mal. I encara que aquella vegada no ho va aconseguir del tot, se'n va sortir amb dues costelles trencades, una esgarrapada a l'esquena i un parell de blaus a les anques. Qui no va tenir tanta sort fou el pobre botiguer de vetes i fils de Berga, amb el coll trencat que vam trobar-li a sota. No cal que li digui, senyora, perquè ja ho sap, que aquell desventurat era el marit de vostè. Jo, si deixem de banda el cas de la Marieta, sempre he estat una persona de bons sentiments i allò em va trasbalsar. No em podia treure del cap aquell infeliç. Qui havia de dir a aquell botiguer honrat i treballador que, enllestida la feina que tenia a Barcelona i buscant l'innocent esplai d'una sessió de circ, havia d'anar a trobar una mort tan bèstia a la grada de general? Només m'alleugeria pensar que no havia patit gens. La Marieta feia 80 quilos i una baluerna d'aquest calibre llançada a bona velocitat era capaç d'estabornir instantàniament un elefant africà. I no parlem d'un botiguer de Berga, el qual, sigui dit sense intenció d'ofendre, era més aviat esquifidet. Aquests detalls vostè ja els coneixia, però el que ningú no li podia explicar fora d'un servidor era la causa oculta de la tragèdia. Sé que no tinc perdó, però vaig fer tot el possible per pal·liar la malesa. Passats uns dies vaig encarregar una investigació discreta. Vaig saber que el difunt deixava dona i quatre criatures, que la botigueta donava poc, que vostè, la companyia d'assegurances que cobria els accidents del circ, l'havia escanyada sense manies i que quedaria gairebé a la misèria. Aleshores vaig fer el que ja sap. En canvi, la verdadera culpable, la Marieta, es recuperava com si tal cosa. No es pensi, però, que l'alegria li va durar gaire. Al cap d'un temps prudencial, vaig posar-me en tractes amb un encantador de serps que li va fer la festa sense desvetllar sospites per una quantitat molt enraonada. En enviudar, vaig muntar un altre número de molt efecte, també a base del canó, que se'n deia l'astronauta suïcida. L'èxit va ser fantàstic. Ara, a punt de morir, he volgut explicar-li tota la història. Vostè i jo ens quedarem més tranquils. El notari, com li deia al començament, anirà a lliurar-li 5 milions de pessetes. Són els meus estalvis i el producte de la venda de tot el que tenia, fora del canó. Li va fer tanta gràcia, que ho havia de dir, al senyor Saldoni, que li vaig regalar el dia del seu sant. Només em queda demanar-li perdó i dir-li adéu per sempre. Seu, Joe Galàxia. Postdata.
Haurà reparat que cada any li incrementava l'assignació d'acord amb l'augment del cost de la vida. Jo hauria estat més generós, però el senyor Saldoni mai no em va permetre pujar-li ni un cèntim més que el tant per cent màxim autoritzat pel govern per a les pensions de vídua. Moltes gràcies. Us convidem a anar seguint tots els actes dedicats al Montcada d'aquesta setmana. Dimecres a la Biblioteca Xavier Amorós. Adéu-siau.